Què tal, amigues, amics? Benvingudes, benvinguts una vegada més fins als nostres canals del YouTube, de l'Instagram, també del Facebook i de tot el tràfic il·legal de molts i moltes de vosaltres que feu a través del WhatsApp. Moltes gràcies per aquest tràfic, per aquelles persones que no tenen altres xarxes socials i que poden veure aquests vídeos de personatges de Sant Feliu de Guíxols. També em pregunteu de qui són aquestes pintures que tinc aquí al darrere. Doncs aquestes són d'en Miquel Torner de Semí, aquest home que va estar aquí a la carretera de Girona de Sant Feliu de Guíxols, que deixava els quadres que s'assequessin a la porta. Avui parlem també de pintura, però no d'en Torner de Semí, que ho farem un altre dia, sinó d'en Pitu Albertí, aquest gentleman, aquest personatge alt, espigat, aquest dandy, que era a la seva època. Tenim el racó de la bohèmia, tenim la poesia i també tenim una cançó. El que he fet és, per no perdre'm del tot improvisant, com estic fent ara, el que faig és un vídeo pregravat en part de la seva història i d'alguns elements que he cregut interessants de portar fins a les vostres pantalles. Ho veiem? Vinga, som-hi! Josep Albertí, en Pepito, tal com l'anomenava la seva mare, va néixer a Sant Feliu de Guíxols el 22 d'agost de l'any 1913. Els pares, originaris d'altres poblacions, s'havien establert a Sant Feliu anys enrere. Ens remuntem ara a l'any 1953. De fet, ell era fuster d'ofici, però com tants artistes va decidir viure d'allò que era la seva vocació, ser un artista plàstic, un baríton operístic, un poeta i segurament que un literat, tot alhora. De jove havia viscut algunes vicissituds en forma de malalties o la guerra per la qual es va haver d'exilar a França recalant el famós camp de refugiats d'Argelers. Albertí va esdevenir una de les figures artístiques més importants del segle XX a la ciutat, amb connexions amb artistes com Pons Joan, Josep Amat, amb ell a la fotografia, Jaume Provençal, en aquesta altra fotografia que l'acompanyava en les sortides, com es pot veure, Torrent Buch, Toni Ferrer, Alexandre Mates, en Pere Manera, l'Emília Xargay o en Bonaventura Anson, entre altres. També es va relacionar a través d'en Josep Vicente amb el famós pintor nord-americà Ronald Kittag, que va recalar a Sant Feliu durant uns anys. Quant a la meva experiència amb ell, es remunta a la meva infantesa, ja que vivíem tots dos a Tueda. Com veurem més tard, solia pintar molts indrets del barri i ens hi acostàvem, com ho feren aquests nens, per veure com omplia generosament la tela de pintura amb grans traços. Avui tenim l'ocasió de contemplar els actuals jardins Juli Garreta, una pintura que anava plasmant a la tela i podem veure quin fou el resultat final. La primera vegada que vaig parlar amb ell fou a la taverna La Cava, aquell local tan especial que regentava l'inoblidable Ramon. Fèiem futbol a la televisió i va demanar per seure a la nostra taula. Quan de debò el vaig tractar fou a principis dels anys 80, a través del farmacèutic i poeta Narcís Ruscalleda, amb qui collaven a tota hora i compartien estones a diversos llocs. A Ràdio Sant Feliu jo dirigia conjuntament amb en Ramon Regincós un espai poètic anomenat El racó de la bohèmia, on intervenien en Narcís Ruscalleda, en Miquel Morlà, en Pitu Albertí i en Rafael de Pablo, a més de jo mateix. D'aquell espai conservo aquest enregistrament il·lustrat amb apunts de les seves característiques dones i de Pedralta, amb el seu poema que ell mateix presentava. Pedralta i plana besarda, cavallera de nit, ulls d'estelada, el fardell d'un destí, més plors que rialles. L'immensitat es tornarà campana quan portis tot el cor tot la mirada. Pedralta, penjada al cel, i a sota, plana besarda. És el passat que torna com una ofrena amb missatge d'amor i benaurança. Majestuosa flama serenada redossada entre el mar i la carena. Camins del bosc sense tornada es creuen el teu pas fent abraçada i els ritmes del teu cos són com onades que bateguen i lluiten arrebolades. Torna a la serenor de l'aigua clara i entra a la cova sense por, estimada. Espera per sortir la senyalada. No abans d'aquest moment, no pas encara. Pedralta, penjada al cel, i a sota, plana besarda. No passarien gaires dies perquè en una trobada en un bar, en Ramon Regincós i en Robert Pallí, el convencessin per pintar un mural a la paret de l'emissora del carrer Campmany número 100 d'uns 12 metres quadrats. En el butlletí de la programació de la ràdio del 4 de setembre de l'any 1981 ocupava la portada i les pàgines centrals, el procés del que acabaria sent un quadre gegantí del qual, al cap de 25 anys, en faríem un cartell commemoratiu gràcies a la fotografia realitzada per en Jordi Gallego de la FIC abans que fos destruït.
Foren 5 nits de treball acompanyats de cava i la música de Beethoven que va posar com a condició. Aquest és el resum d'un minut, el testimoni d'aquella obra gegantina. Amb els anys va poder adquirir el que és la Casa Albertí del carrer Penitència, on hi ha una exposició de fotografies del personatge que l'any 2013, amb motiu del centenari del seu naixement, es va inaugurar. La casa i 200 obres foren lliurades tal i com constava en el testament de l'artista, que va anomenar com a marmessors a 7 amics, alguns dels quals veiem en aquesta inauguració de la segona sala Albertí del monestir. Pels amants de les ciències ocultes, us informo que si ens hi fixem bé, en un dels esglaons de la Casa Albertí es pot veure una cara en un dels rajols com una mena d'esbós, entre curiós i pertorbador. Un dels seus grans amics fou l'il·lusionista Xevi, que en el seu gran Museu de la Màgia de Santa Cristina d'Aro li va reservar una sala a Albertí i a més va enregistrar un casset anomenat Pinzells al vent amb poemes de l'Albertí. En Jaume Provençal em deia que l'Albertí era una persona molt espiritual i mística, però que també tenia una gran vessant bohèmia. Recordem que era un dels habituals de les tavernes de Cal Canari i Can Saura, on sovint s'exhibia amb la seva veu de baix de natura, que deia en Francesc Granés, amb qui va estar 3 anys a Hannover, Alemanya, perfeccionant el cant i la respiració. Aquí els tenim plegats a la foto. Fins i tot consta que actuava al Cine Vidal, al costat del Canari i altres músics, rapsodes i monologuistes en unes sessions anomenades Fiestas del Arte, presentades per Antoni Ferrer. També va formar part de la nova coral Gesòria que dirigia el mestre Rafael Figueres. També fou molt amic de l'enyorat Jordi Budó i durant molts anys va freqüentar la taverna de Cantoni, o d'en Tavi Viader, amb qui dinava i sopava habitualment a la Mura, o d'en Josep Maria Serra, que el té enregistrat en un llarg reportatge on hi parla, recita i canta. L'any 2013, en el 20è aniversari de la seva mort i el centenari del seu naixement, es va celebrar l'any Albertí amb la marca de la seva signatura i la foto icònica d'un altre gran amic seu, l'Alfons Hereu. Si recolem, també cal destacar la gran exposició que la ganxona Carme Martinell va organitzar a diverses plantes del Museu d'Art de Girona, d'on era la conservadora, publicant també un llibre commemoratiu l'agost del 2001 o la del Museu Marítim de Barcelona amb les seves marines en col·laboració amb el Museu de Sant Feliu de Guíxols. El darrer tram de la seva vida fou molt trist, perquè aquell home ben plantat, elegant i vital, caminava lentament per la Rambla recolzat en un bastó camí de l'hospital, sovint acompanyat del seu íntim amic i col·leccionista Francesc de la Penya, que m'explicava que en la seva agonia alçava el braç i feia pinzellades imaginàries a l'aire. A la sala Albertí del monestir s'hi pot contemplar actualment part de l'obra de la seva etapa suïssa, una donació realitzada l'any 2017 per la família Thaler-Walder. Així és la vida i també la mort d'aquest pintor, trista al final, però sempre ens ha de quedar el privilegi d'haver-lo conegut, d'haver-lo gaudit, no només amb la seva pintura, sinó algunes nits que havíem sortit, algunes xefles que havíem fet o simplement una xerrada que havíem tingut més o menys formal. Doncs el que farem és ara escoltar una cançó. D'on prové aquesta cançó? Doncs un dia es presenta a l'emissora, a Ràdio Sant Feliu, un dels seus millors amics, aquest pintor begurenc i guixolenc, que era el recordat Pere Manera, i em diu, mira, tinc aquí una cinta de magnetofon, però sé que hi ha alguna cosa de l'Albertí, perquè era d'ell, però no sé què pot haver-hi al seu interior. Bé, la vam treure i allà resulta que hi havia l'Albertí que havia anat a la seva etapa suïssa, a una emissora suïssa, i li havia fet una demanda a la direcció de l'emissora perquè ell era un baríton molt conegut i molt famós i que valia la pena que li fessin una entrevista. Es va
tipar, de cantar cançons, i va deixar petita a la pobra locutora. I es va posar allà a cantar, el que feia ell, i el que cantava eren poemes d'ell, que ell mateix improvisava, diguéssim, que la melodia. I avui escoltarem això, escoltarem la veu del Bertí cantant en aquesta emissora de Suïssa, i a més ho he il·lustrat amb alguns quadres, alguns molt coneguts i altres no tant, però avui tindrem l'oportunitat de veure l'autorretrat que va fer la seva mare, una taula de Cal Canari, el seu autorretrat. També tenim el carrer Border Peage, quan encara hi havia la fàbrica del gas. Tindrem els germans Conet, veurem l'església monestir, en Pau, la Pansa, tot el seu àmbit, l'estació, la platja, el jardí de la Casa Rovira, el port i una perspectiva de les teulades d'una part de Sant Feliu. No puc allargar-me més perquè el vídeo té un temps limitat. Disculpeu a tots els que ens hem deixat, moltes anècdotes que quedaran al camí. S'ha escrit molt des de l'arxiu, des del museu, d'alguns llibres que s'han publicat, i hi ha moltes més coses de l'Albertí i jo he fet aquesta petita aportació. Moltes gràcies, si és que us ha agradat, compartiu i ens veiem a la propera. Adéu-siau. Dolça Majestat. Reverència clara, guspira d'amor, sandàlia de plata en somriure d'or, au enjugassada que amaga el seu plor, sandàlia de plata, sandàlia de plata, sandàlia de plata, sandàlia de plata, amb somriure d'or. Reverència clara d'un somni daurat, onada d'espiga del camp estelat, muntanya serena i mar turmentat, onada d'espiga, onada d'espiga, onada d'espiga, onada d'espiga del camp estelat. Dolça, dolça majestat, corona d'espines verdes que abraça sobre el teu front de cavallera de seda. Dolça majestat, princesa de cel i terra, la llum que surt dels teus ulls s'escampa tota la serra. Dolça, oh dolça, dolça majestat, canya tendra i perfumada, el sol que tu tant estimes, t'omple de petons la cara i fa brillar com estels trossos de vidre escampats que un dia foren vitrall, la inefable immaculada. Adéu, dolça majestat, adéu, reverència clara. Vous avez entendu des chansons catalanes. Ils ont été chantées de José Alberti, un artiste célèbre de l'Espagne. Le Radio Suisse Romande vous quitte maintenant et nous disons au revoir. Hier ist das Schweizer Radio. Wir übernehmen nun die folgenden Sendungen. Wir wünschen Ihnen viel Vergnügen.